Hola, què tal? Si esteu veient aquest vídeo, és que heu seleccionat aquest magnífic vi. Em dic Joan Arrufí, igual que bon. Mira, provarem una garnatxa negra, però no és una negra qualsevol, és una garnatxa peluda. La garnatxa peluda és una varietat, no sé si la coneixeu, originària mediterrània, on es diu peluda perquè al revers de la seva fulla té com una petita pelusilla, similar al macabeu, i que la fa única. Som nosaltres, Altavins Viticultors, un dels primers cellers en elaborar un 100% garnatxa peluda i per això us ho he volgut portar. Crec que serà un vi especial, un vi molt interessant per a que el pugueu provar a casa vostra, amb els vostres amics, i veureu, us intentaré explicar, que és un vi molt versàtil i molt adient per unes dates com aquestes. Veieu, en tast, una garnatxa amb una capa de color violàcia, una capa mitja, amb aromes, una explosió de fruites vermelletes, amb algunes notes de fresa, també frambueses o mores. Té la garnatxa peluda aquestes notes que recorden a les espècies i que el fan, de fet, prou original. Ens el ficarem en boca, aquest vi. I notareu aquesta golositat, una entrada dolça, una horizontalitat amb el tast, un volum i una sedositat. Pareix que caminis per sobre d'una moqueta. Elegància. Elegància pura i una tanicitat dolcenca. Això el fa únic. Almodí, 100% garnatxa peluda. 5-6 mesets en bota i el que volem amb aquest vi és guardar la identitat d'una varietat i d'un territori. La varietat, garnatxa peluda, el territori, terra alta. I el celler, Altavins. Disfruteu.